Bé, avui a l'entrevista de l'informatiu tornem a tenir l'Esther Busquets, regidora de Serveis Socials, Acció Comunitària, Igualtat i Feminismes, i això és senyal que l'àrea està molt activa aquests darrers dies, aquestes darreres setmanes, treballant i presentant diversos projectes que també treballen i enfoquen i afecten diversos àmbits dels serveis socials de la nostra ciutat. Avui ens centrarem en la gent gran. Esther, gràcies, benvinguda. Gràcies. L'altre dia ens presentàveu el nou curs d'activitats dins aquest projecte Ciutat Gran, amb algunes propostes noves. En tot cas, i com que sempre m'agrada anar per ordre, i a més, doncs, amb els nous serveis socials hi ha gent que es pot perdre amb tantes accions i tants projectes, posem context. Banyoles Ciutat Gran, què és i quins són els seus objectius? Banyoles Ciutat Gran vindria a ser el paraigües on t'emmarquem totes aquelles activitats que van destinades a una població majors de 70 anys, val? I el que pretén és poder, a través de l'acció comunitària o a través de l'atenció més individualitzada, poder ofertar una sèrie d'activitats que contribueixin tant en el seu benestar físic, emocional, relacional, i també que els enxarxin amb altres activitats de la ciutat, no pròpiament destinades al públic més gran. D'acord. Ara entrarem amb les activitats i de quina manera s'aconsegueix això. Però per començar, podríem dir que hi ha dues línies molt clares d'aquest Banyoles Ciutat Gran. Uh-huh. Una és crear xarxa, crear sinergies amb diverses entitats i fundacions de la ciutat, de caire, doncs, sobretot social. I l'altra línia seria, seguint també la filosofia dels serveis socials, és acostar-se als barris. Exacte. Si ens heu anat seguint, no?, durant aquest any i mig ja quasi de serveis socials, de nous serveis socials de Banyoles, el que estem intentant és aglutinar projectes i construir conjuntament amb les entitats de la ciutat. Jo sempre ho dic, Banyoles no seria la que és sense les entitats del tercer sector que pedalen. Per tant, què millor que pedalar junts, no?, cap a el mateix objectiu i més si anem amb el mateix públic. Per tant, aquest és un dels objectius i ja veureu que amb els diferents projectes que anem presentant avui i que també anirem presentant durant el curs, ho fem conjuntament amb entitats de tercer sector. I llavors aquesta volguda aproximació en els barris de la ciutat, en els ciutadans els hi hem de posar fàcil, no?, perquè s'engresquin, i també els hem de poder escoltar i podem generar projectes si els escoltem i sabem quines són les seves necessitats. Per tant, això ho podem fer des del territori, trepitjant carrer, apropant-nos en els veïns quan van a la fleca o establint una relació de confiança, no? I a partir d'aquí podem detectar i programar allò que els nostres ciutadans, doncs, necessiten. A més, Banyoles té unes característiques i unes dimensions que ho fan molt possible. Exacte, tenim tota la xarxa de casals de barri que fins ara, doncs, estaven poc explotats o pràcticament no hi havia activitat, i ara el que estem fent és fer una programació no només des dels serveis socials, sinó també potenciant que les entitats, doncs, també s'hi puguin apropar i facin la seva programació. Tenim això, tenim equips preparats per fer-ho, tenim equips especialitzats per fer-ho, i és una àrea, com sempre hem dit, en construcció. Per tant, és ara quan hem de detectar i adaptar-nos a la realitat de la ciutat. Mm. Pel que fa a les activitats, hi ha una primera branca, que és una programació d'activitats estables que es farà de forma periòdica i descentralitzada als diferents barris. Exacte. Tenim tres programes: l'Activament, el SOMI i l'activació del mòbil. ¿Vale? El primer, l'Activament, és una activitat que pretén l'estimulació cognitiva. ¿Vale? Abans es deien tallers de memòria, ara no ens agrada tant el tallers de memòria, sinó poder proposar diferents reptes en els participants, no?, perquè aquesta part més cognitiva no se'ns adormi, que sempre estigui activa. Llavors tenim el SOMI, que és un projecte que fem conjuntament amb Càritas, que el que pretén és establir una relació intergeneracional amb joves a través dels jocs de taula. Pensem que contribueix tant a l'activació cognitiva com et facilita les relacions
en aquest cas intergeneracionals, no? I després el mòbil pràctic és un projecte que el que fa és traslladar el que era el punt Òmnia, que abans només el teníem al barri de la Farga, i al públic jove, i ara el traslladem doncs, en els barris i amb el públic una mica més gran, no? I el que els intentem ensenyar doncs, són aquestes aplicacions, trencar una mica l'escletxa digital que hi pot haver per un tema d'edat i ensenyar-los aquestes aplicacions més bàsiques, però que ens permeten tant estar al dia, estar connectats, estar protegits i saber-nos relacionar a vegades amb els més joves, no? Amb els whatsapps o aquestes coses, doncs hi ha gent més gran que no sabria utilitzar-lo i el que estem treballant és que ho puguin fer. Aquestes activitats es faran als diferents casals de barri, però també al centre. Exacte, aquest any estrenem un espai nou, que és a la Cúpula, val? On també hi farem activitat una mica amb això, no? No només són els barris, sinó que al centre de la ciutat també hi tenim ciutadans, i amb aquesta idea d'aproximar. Aquí s'hi farà un taller de dol, concretament, no? De com treballar el dol, però amb la idea aquesta d'acostar-ho, i no vol dir que la gent que no sigui del barri no pugui anar a aquell barri, això sí que ho vull deixar clar, és a dir, si tenim les amistats a un altre barri, evidentment, si volem anar-hi amb amics, ens podem apuntar a qualsevol d'aquestes activitats en un altre barri o al centre, és igual. L'important és doncs, que la gent s'hi apunti, ara mateix tenim un centenar de persones inscrites i que en gaudeixi d'aquestes activitats. Això podríem dir serà el cos central, però durant el curs també s'anirà participant i s'aniran fent activitats puntuals, també una mica doncs, fent-ho coincidir amb activitats de ciutat. Exacte, sí que volem fer doncs, que aquesta gent doncs, participi d'altres activitats de ciutat, també programar diferents xerrades molt vinculades a l'àrea d'igualtat, no? Tant temes de racisme, que a vegades són temes tabús, no? Tocats per de determinada edat, el tema de la sexualitat en la gent gran. Per tant, totes aquestes coses també les programarem. També amb voluntat doncs, que siguin trobades intergeneracionals doncs, que puguin participar en festa major, recuperació de la memòria històrica, aquí ja sabeu que tenim aquest projecte de recuperació de la memòria històrica, doncs aquí sí que pensem que són qui millor testimoni que ells per passar-ho a les generacions més joves, per tant sí que estem preparant diferents tallers per potenciar aquest enxarxat, no? que ha de ser la ciutat de Banyoles. Molt bé, ens hem deixat alguna cosa més. No sé si la gent encara s'hi pot apuntar en aquestes activitats del Ciutat Gran. Sí, això, hi ha algunes que sí que les tenim plenes perquè l'aforament és limitat, però això trucant als serveis socials, al 972 58 11 25, o apropant-se al propi casal de barri, i trobaran els tècnics doncs, i els informaran com apuntar-se i si hi ha llista d'espera, doncs poder ens plantegem fer un altre grup, per què no? Molt bé, Esther, doncs alguna cosa més? No, fantàstic, que la gent s'animi, bàsicament. Molt bé, doncs gràcies per venir, per explicar-nos i per presentar-nos aquest nou curs del Banyoles Ciutat Gran. A vosaltres, gràcies. Molt bé, doncs tres propostes, tres programes i projectes que al llarg d'aquest any s'aniran desenvolupant als diferents barris de la ciutat, i a més doncs tota aquesta gent gran que també se la implicarà en diverses activitats de ciutat. Aquesta seria doncs l'oferta del Banyoles Ciutat Gran per aquest curs 2024-2025.